Hola, perletes col·leccionistes! Soc Clara, tinc una gran col·lecció de Nancys i avui parlarem de tots els xocs que van existir als 70 d'aquesta nina. Els trauré de la caixa perquè els veieu en detall i fins i tot coneixereu a ma mare, Això és molt difícil. que ha aprofitat per a jugar amb ella alguns jocs. A més, utilitzaré també els catàlegs per guiar-me de l'any en què es van fabricar aquests jocs. I bé, com sabeu, Nancy va néixer al 68 i en els catàlegs del 69 al 73 no hi ha jocs encara. Els jocs apareixen per primera vegada en el catàleg del 74. En aquest any hi havia més d'un catàleg, però en el primer només apareixen 3 jocs, el de parelles, el de ràfia i només un joc de llana. I dic que hi ha només un perquè en un catàleg posterior, també del 74, ja apareixen els dos jocs, el número 1 i el número 2. A més, si us fixeu, hi ha una lleugera variació en la portada del joc de parelles. Si teniu la sort de conservar aquest joc amb la portada de jardinera, és que teniu un tresor, perquè és el primer joc de parelles que va existir. Perquè a partir de meitat del 74 ja es van fer tots els jocs de parelles amb la portada de pintora. I passem ja a obrir els jocs per poder jugar amb aquests o amb els que es puga. I el primer que tinc per ací, del qual no conserve la caixa original, és el de ràfia. El joc consistia a fer uns cuenquets amb uns cartrons de Nancy i ràfia de colors i mireu, tot i que no conserve la caixa original, sí que conserve les instruccions. Y aparte de divertirte, al hacerlos los podrás utilizar para muchas cosas. Té pinta d'haver sigut un joc molt divertit per a tots aquells que els agraden les manualitats. I vinga, seguim amb el joc de parelles al complet, en què tindré la sort que ma mare participarà, i dic sort perquè a ella no li agrada que la graven en vídeo i em va dir que sí de seguida, lo nunca visto. I bé, aquest joc consistia en fer parelles, és a dir, les parelles es formen amb Nancy en el lloc que li correspon, com ara Blancaneus en la caseta i els nanets, la Geisha al Japó, i per la persona que es queda amb el logo del pardal de Famosa, en aquest cas va perdre ma mare, que per cert es diu Luisa, Lui per amics i família. Ja si podeu veure més en detall totes les nines que tenia aquest joc, totes són del 70, la del Chubasquer, Maxi Húngara, Puzzle, Geisha, Jardinera, Bona nit, Pintora, la del Banyador, Hostessa, Flamenca, Col·legiala, Esquiadora i Ventafocs, entre moltes altres. Anem ara amb els dos jocs de llanes, el número 1 i el número 2, i vos ensenyaré una cosa molt curiosa i és que les instruccions les posaven a l'inrevés. No sé si haurà sigut coincidència o eren totes així. I bo, aquest joc està marcat amb el nom dels xiquets i xiquetes que el van fer. Alicia MM. I este joc consistia a passar unes llanes pel contorn de les figures d'aquestes llàmines. Als 70 encara trobem molts jocs de cosir per a xiquetes pel rol de cuidadora que se suposava que tenia. Però per sort els temps han canviat, les dones estem més empoderades i avui en dia tenim moltíssima més varietat de jocs. I vinga, ja anem amb el joc número 2 i amb ma mare. Lanas número 2. Nancy quiere que juegues de nuevo con las lanas, pero esta vez un juego un poco más complicado. Ya que primero... Ma mare es pixa de risa llegint les instruccions i com veieu és un joc un poc més complicat perquè havies d'imitar amb les llanes tots els dissenys que estic ensenyant en aquestes mostres. Fem uno tu, no jo. Això és molt difícil. Sí, està tint. No tu. Bé, ma mare m'ha abandonat en aquest joc, però l'entenc perfectament perquè la veritat que has d'estar prou motivada per posar-te a fer-lo. Que en la càmera ràpida es veu tot molt bonic, però ja vos dic que costa. Jo simplement he fet un trosset d'aquest per mostrar-vos-el i mireu que bonic ha quedat. I vinga, ja passem als trencaclosques, que apareixen per primera vegada al segon catàleg del 74. Van existir 4 caixes de puzzles amb Nancy per l'hivern, primavera, tardor i estiu. Nosaltres farem el d'estiu, que per cert, dins de cada caixa hi havia 2 trencaclosques, i li he proposat un repte a ma mare, però primer, mireu, la seva cara de que li encanten les Nancy, encara que després me diga que l'únic que faig és acumular trastos, i el repte consisteix a veure quin acaba abans el trencaclosques de Nancy amb la nina vestida amb el conjunt propi de cada trencaclosques. Ma mare farà el de la Nancy jardinera i jo el de la Nancy banyador o Nancy platja. I aquesta vegada em guanya ella vestint a la Nancy, a mi m'ha costat un poquitiu més. Però ara veurem qui acabarà abans el trencaclosques. Sí que és veritat que el de ma mare era més difícil perquè si us fixeu són tot peces verdes. Així que com que el meu era un poc més fàcil, l'he acabat abans i he guanyat el repte. Però bé, ma mare s'ha alegrat igual, El seu l'hem acabat entre les dos, que com veieu ja us he dit, hi havia massa peces verdes i era un poc més difícil,
però ara veureu com de bonics s'han quedat aquests dos trencaclosques acabats. I ja els tenim per ací. Les Nancys també estan molt boniques, amb els respectius trencaclosques de l'estiu. Seguiré ensenyant-vos els catàlegs per datar els jocs que em falten i en el del 1975 apareix per primera vegada el servei d'hostessa i consta d'una safata amb got de cafè, got normal, sucrer, plats i coberts, tot i que a mi em falta el tenedor per tindre el complet. I com veieu no està fet a la mesura de Nancy, sinó a la mesura de xiquets i xiquetes perquè pogueren jugar al seu aire. Seguim amb el catàleg del 76 i així apareixen per primera vegada el corta i cose i el joc de cafè, que són els dos únics jocs que perduren en el 78 i el 79, ja que la resta deixen d'aparèixer. Tenim per ací el corta i cose, dir-vos que també hi ha un de Leslie, però és molt difícil de trobar. I aquest sí que el tinc intacte. Mira, conserva fins i tot els broches del 70. En esta preciosa tela venien ja dibuixats els patrons amb alguns conjunts de Nancy i simplement havies de retallar-los i cosir-los seguint les instruccions. Ando despacito y bien y verás qué contenta tendrás a tu Nancy con estos nuevos modelos cortados y cosidos por ti misma. I bé, no els cosiré en directe perquè la veritat és que em partiria l'alma destrossar aquesta tela, però si algun dia aconseguís que alguna d'aquestes teles soltes, sí que farem vídeo a propòsit. I anem ja amb l'últim joc que em falta per ensenyar-vos, el joc de cafè, que segons la Nanciclopèdia diu així. La pieza fantasma por excelencia de la colección de Nancy. Es una pieza que no hemos visto hasta el día de hoy y es posible que solo quedara como prototipo. Tot i això, a mi em sona haver vist un vídeo on Esperanza Ramos deia que finalment sí que havia aconseguit aquesta peça, però ja no sé si ho he somiat o era realitat. I ja en aquests catàlegs que tinc per ací, que són dels 80, ja no apareix cap joc, així que podem dir amb certitud que tots els jocs són dels 70. Per ací vos deixo un xicotet resum que he fet de la datació dels jocs i fins ací el vídeo d'avui. Espero que vos hagi servit als que no teníeu clara la datació dels jocs i que hàgiu disfrutat d'aquest vídeo amb ma mare. Gràcies a ma mare per voler eixir. De segur que alguns i algunes tindríeu curiositat de conèixer-la, que sempre vos parle d'ella. I ens veiem en el pròxim vídeo.